L'exposició que estem fent a la Pia Almoina, al Museu Diocesà de Barcelona, 5 pintors, un pintor menorquí, Pepe Vives, i 4 pintors catalans, Serra Llimona, Serra de Ribera, Miquel Vilà i el que us parla. Aquesta exposició és una exposició que ha organitzat, ens ha demanat l'obra a l'Àlex Susana, que una idea seva que portava de cap des de feia molt de temps i que ell ha pensat que els pintors, un, el menorquí, que és el que ens ha introduït a la illa, ens va introduir en el seu moment, i els altres 4 que són pintors de Barcelona però que des de fa molts anys, més de 30 anys, freqüentem la illa, sobretot a l'estiu. Per part meva, jo el que he presentat és una obra gran de tamany, que és una obra començada amb esbossos a Menorca i finalitzada a Barcelona, i la resta són les coses que el dia que em venia de gust pintava del natural a Menorca durant aquest temps, durant aquests 30 anys, i que són un tipus de feina que jo feia sense cap compromís ni de fer la meva obra, simplement per disfrutar pintant a l'aire lliure, des del natural. Avui, precisament, el Xavier m'ha dit: escolta, aquests quadres que us he pintat, dic jo, no us semblen teus. I estic orgullós que els quadres meus no semblin meus. En fi, espero que els que veieu l'obra us agradi, la disfruteu i, si voleu fer un comentari, me'l feu arribar.